prens medicaments sovint sense recepta mèdica? Els fàrmacs que es venen sense recepta mèdica poden ajudar a malalties lleus, com mal de cap, cremor d'estómac, diarrea o febre, en alguns casos. Tot i que la majoria de mals que patim es resolen sols o són passatgers. El primer que podem fer és esperar i veure què passa, cuidant la nostra alimentació, el repòs i la hidratació. Si optes per un fàrmac que no t'ha receptat el metge, llegeix bé el prospecte i respecta les dosis i l'horari recomanat. Mira si el medicament es pot trossejar, dissoldre amb aigua o s'ha de prendre sencer. Comprova si és millor prendre'l amb aliments o amb el ventrell buit. Si prens un medicament sense recepta, fes-ho a la mínima dosis que et millori i al menor temps possible. Consulta el farmacèutic abans de comprar qualsevol medicament si estàs embarassada, estàs prenent qualsevol altre medicament, has tingut al·lèrgies a fàrmacs, tens malalties cròniques com diabetis, insuficiència renal o cardíaca. Que un medicament es vengui sense recepta no vol dir que no pugui fer mal. Ho hem de tenir en compte especialment amb les dosis d'ibuprofen o paracetamol. I mai prenguis un antibiòtic sense consultar al metge o a la infermera. Si tens restes d'antibiòtics a ca teva, no te'ls prenguis encara que tinguis els mateixos símptomes. Consulta-ho amb el teu metge.